Vocabulari: pa i pasta. El pa i la pasta. Barra de pa, una barra de pa, la barra de pa. Barra de mig, barra de mig i gin. Barra de quart, panging o el pa, ushi, que. Barra de pa. Pa de motlla, un pa de motlla, el pa de motlla. Panet, un panet, el panet. Pa de pagès, un pa de pagès, el pa de pagès. Llesca de pa, una llesca de pa, la llesca de pa. Bastonets, uns bastonets, els bastonets. Un bastonet, el bastonet. Torrada, una torrada, la torrada. Xapata, la xapata, una xapata. Pa integral, un pa integral, el pa integral. Pa ratllat, el pa ratllat, un pa ratllat. Pa de Frankfurt, un pa de Frankfurt, el pa de Frankfurt. Pa d'hamburguesa, un pa d'hamburguesa, el pa d'hamburguesa. Espagueti, espaguetis, els espaguetis, uns espaguetis. Fideus, uns fideus, els fideus. Canelons, uns canelons, els canelons. Macarrons, els macarrons. Uns macarrons, el macarró, un macarró. Espiral, espirals, unes espirals, les espirals, una espiral, l'espiral. Llaços, un llaç, el llaç, uns llaços, els llaços. Ravioli, el ravioli, un ravioli. Cintes, unes cintes, les cintes, una cinta, la cinta. Caputxetes, unes caputxetes, les caputxetes, una caputxeta, la caputxeta. Pistons, uns pistons, els pistons. Un pistó, el pistó. Tallarines, unes tallarines, les tallarines. Una tallarina, la tallarina. Lasanya, la lasanya, una lasanya. Galets, un galet. El galet, els galets. Estrelles, una estrella. L'estrella, les estrelles. Tortellinis, uns tortellinis, els tortellinis, el tortellini. Lletres, unes lletres, les lletres.